Benvinguts al canal PAM2000. En aquest tutorial aprendrem a posar un avatar al nostre correu. Anirem a una pàgina que es diu Crea tu avatar. La cliquem i anem a buscar-la. Agafarem Crea tu avatar, aquí la tenim. Perfecte, aquí està. El primer que farem serà seleccionar si som un noi o una noia. Jo en aquest cas em quedaré com si fos una noia. Es carrega. Perfecte, el primer que podrem fer és canviar la forma de la cara. Mirarem com és la nostra cara, o s'assembla més d'altres opcions que tenim, i l'agafarem. Podem canviar també el color de la pell. Més fosc, més claret, el que ens agrada. El següent pas, la boca. Li darem una boca que s'assembli a la nostra i també podem canviar-li els colors. Perfecte. Després anirem al nas. Tenim moltes opcions. Aquí també podem tornar a canviar el color de la pell, si ens agrada o no ens agrada el que tenia. Tenim moltes opcions. Molt bé. Seguim. Les orelles. La forma de les orelles. Els ulls. Aquí triarem només la forma dels ulls. Tenim moltes opcions. Podem canviar-hi també el color, el deixarem com està. A l'iris, la part de dintre, on podem escollir també la forma i el color. Les celles. Igual, canviarem el color i també la forma, no hi ha cap problema. Si tenim ulleres, podem posar aquí unes ulleres que ens agradi. Si nosaltres no portem ulleres, doncs no posarem res. La deixarem sense ulleres. I el color també el podem canviar. La forma i el color del cabell. Aquí no hi ha molts, però un que s'assembli un altre cop al que nosaltres portem. La roba també hi podem posar un vestit determinat. I per suposat canviar-li el color. I finalment, un fons. I el color del fons. Quan hem acabat això, hem d'escollir d'aquí descarregar i agafarem el que és 400 per 400. 400 per 400. Cliquem, farem una miqueta i ja es descarrega a la carpeta de descàrregues del nostre ordinador. Anem a veure la nostra carpeta i aquí el tenim. Carpeta de descàrregues. Aquí el tenim. Perfecte, doncs estem aquí, ja podríem tancar aquesta pàgina. El següent que farem serà anar al nostre correu i on posarà G Suite, farem un clic i anirem on surtrà el nostre nom o el nostre compte o a gestionar compte, però clicarem aquí i a la càmera. Perfecte, i aquí anirem a buscar aquesta imatge que ja tenim a la carpeta de descàrregues. Anem a descàrregues i aquí ja tenim. La seleccionem i li diem obrir.
Esperem que es carregui i ara la farem una mica més gran per agafar tota la imatge. Arrossegarem els quadradets i seleccionem. Com veieu, aquí ja queda la nostra imatge i ja surt com el nostre avatar de la nostra compte de G Suite, del Gmail. Doncs perfecte, fins aquí aquest tutorial de Canal Banc 2000. Ens tornem a veure. Fins aviat.